Va començar a fer una miqueta massa de fresca. Però no van ser aquelles ventades freqüents d'aire fred ni el mal temps el que va posar fi a la Pax Romana. Va ser allò de coses diferents en cada lloc diferent. Per aquella colla de criadors d'ovelles tan vulgars que es deien els huns a l'Àsia Central, el canvi de clima va significar la congelació dels recursos i això és el que va causar la caiguda de Roma. Perquè els huns es van traslladar a casa dels veïns, els quals es van traslladar a casa dels veïns, els quals els van traslladar a casa dels veïns. I una colla de tribus bàrbares van abandonar l'Àsia i van entrar a l'Imperi Romà. I això va donar origen a la teoria del dòmino i els anys foscos. Mentrestant, aquí, a les muntanyes de Petra, l'únic que sabia aquella gent era que havia deixat de ploure. Les canonades eren seques, les caravanes ja no venien, i molt adequat per les condicions d'aquesta zona des d'aleshores, el lloc va quedar desert. «500 anys després, la temperatura torna a pujar i tornen els bons temps. Aquesta vegada per una colla de viatgers sonats anomenats els vikings. Aquí, als deserts àrtics de Groenlàndia, fins aleshores el lloc menys visitat del planeta. L'any 982, un viking anomenat Eric el Roig va venir a Groenlàndia perquè el gel de l'Atlàntic s'havia fos i no era difícil, i també perquè l'empaitaven. Ho va anomenar Groenlàndia perquè era molt verd i va anar a buscar uns quants amics. El 986 hi van arribar 14 naus i 500 colons, carregats de porcs, cavalls, vaques, xais, cabres i de tot, i hi van establir 2 colònies a la costa oest. Amb aquells estius tan llargs i càlids, hi havia farratge de sobres pels animals per tot l'hivern. Per divertir-se, aquella gent jugaven a daus i a jocs de taula. Vivien en cases d'herba i tenien cullera pròpia. Però tenien 2 problemes greus. L'un era la fusta. Com es pot veure, no n'hi ha. I cap allà l'any 1002, el fill d'Eric, Leif Erikson, se'n va anar amb 35 homes i va tornar un any després amb fusta recollida a la terra de Bethyn, al Labrador, i potser fins i tot a Nova Anglaterra. Aquests viatges es van tornar rutinaris i fins i tot es van construir cases per passar l'hivern a Vinland, com anomenaven Amèrica. Però cap al 1300 la temperatura va tornar a baixar. El 1351 el mar de gel era tan espès que la ruta cap a Islàndia va quedar tallada. El 1350 aquí ja només hi quedava una sola colònia. I l'últim vaixell comercial hi va arribar el 1361. Les últimes notícies que en va tenir el món van ser el 1408. Parlant d'un casament en aquesta església. I després, silenci. Segles després, van trobar uns quants groenlandesos congelats on els havien enterrat. I així es va descobrir l'altre problema. Només menjaven carn i portaven roba europea. I quan va començar a fer molt fred, no van saber imitar els esquimals, posar-se pells de foca i menjar peix. Es van congelar i es van morir. Qui sap si s'hi haguessin adaptat com nosaltres, quan vam deixar de menjar vedella el 2020 per prevenir la deforestació,
Els víkings potser haurien sobreviscut. I 100 anys després, Colom hauria hagut d'aprendre danès. Molt bé, el pròxim canvi climàtic fa aparèixer una d'aquelles solucions a un problema de clima que nosaltres també hem adoptat. Aquesta vegada es va afrontar el problema amb tecnologia. Mirin aquesta obra del segle XVI i veuran què vull dir. Com veuen, és d'un antic mestre, una escena d'hivern. I saben per què és tan important? Perquè pintar l'hivern era una novetat. Ara ens trobem a la petita era glacial en què van morir congelats els groenlandesos i que va provocar canvis prou importants en l'estil de vida europeu perquè un mestre es molestés a pintar-los. Aquest quadre conté la nova tecnologia ambiental artificial. Això, la resposta tecnològica al clima fred. El model d'habitatge climatitzat del període. Admirem-ne les novetats. Parets de pedra i grava pels voltants per aïllar-la de la humitat i el fang. S'han acabat les columnates i els patis, teulades dretes i canals per l'aigua de la pluja. Però, a pesar del fred, hi continuen posant grans finestrals de vidre. I és que aquest canvi climàtic va fer aparèixer l'invent tecnològic que havia de convertir els coberts medievals en una cosa que tots reconeixem. Aquí dintre n'hi ha un exemple molt bo. Va canviar la vida de l'època tal com la tecnologia hivernacla ha canviat la nostra. La llar de foc. Fixin-se què va fer. De cop i volta va separar les classes socials. Abans tots dormien i menjaven junts al voltant d'un foc central a la sala principal. I ara se separen i viuen en habitacions calentes diferents. Van parar els corrents d'aire amb nous trucs com ara tapissos, motllures, plafons i cortines. I vivien aquesta intimitat en llits endomassats on l'amor va adquirir un significat romàntic nou. També es banyaven més perquè es podien banyar al costat del foc. I ara la casa estava prou calenta per col·locar-hi la peça més atractiva de totes. Grans finestrals. En algunes cases aristocràtiques hi havia petits despatxos calentons on es podien fer els comptes i es podia dur l'administració dels béns durant tot l'any en comptes de deixar-ho al desembre perquè la tinta gelava i l'economia va créixer. Fet i fet, la vida interior era força elegant. Es van posar de moda nous entreteniments, com ara compondre música. I tot plegat per estar ben calentons. Resulta divertit per nosaltres. Això em recorda, de totes les coses que els he ensenyat, la que té més sentit en el nostre món hivernacle. És el que veuran ara. Això és quan va començar. L'efecte hivernacle causat per l'home va començar a l'Anglaterra del segle XVIII. Va ser quan el clima va deixar de fer-nos coses i nosaltres vam començar a fer coses al clima. Amb un salt en la temperatura global al voltant d'uns 4 graus, el 1750, Anglaterra havia viscut 3 dècades de les collites de blat més espectaculars que s'han vist en 1000 anys. O sigui que els moliners, i tothom en general, tenien pa fins a les orelles. I això és de fàbrica. I que per primera vegada tinguéssim la possibilitat d'alterar el clima. Les altes temperatures van portar estius calorosos i hiverns suaus. I ja recorden allò de l'administració de béns durant tot l'any. Hi va haver un gran desenvolupament en tècniques agrícoles. Collites més grans i un augment de la terra de cultiu de 4 vegades. Per tant, els preus del menjar van caure com una pedra. I collites més grans també volia dir més feina. I la gent